Gato. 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 On està en Gato? Gato. Gato. Estàs aquí dintre? Gato. Pues no hi és. Copes, tira l'escopeta, va. Algú porta... Nois, Vull disparar una mica. Equipa però ràpid. Vull disparar. Alguna granada de fum, sisplau, també. Bueno, Em falta l'aigua i el menjar. té patir. Con compte. No. Si em dispares em desconnecto. Ets aquí. No. Què? Què has dit, Norfolk? Que si em dispares em desconnecto. Per què? Però què polles? What the fuck? Vini, cura'l. Ah, no? S'ha desmallat. Pues ho deia en sèrio. No, l'han matat directe, s'ha desconnectat. No, s'ha desconnectat. Què passa, que té Passa el Norfolk. por a les bales? Dispara a mi, va. Dispara a mi. Sí, necessitem una... Copes. Vinga. Cura l'Stein. A qui li has dit? Gato, cura l'Stein. Pepa, ha explotat. Què ha passat? Què ha passat? Un fàbric... Està disparant amunt. Un moment, qui està disparant això? No ho sé. Hitmanu, aquí Pájaro Loco, ens rebeu? Canvi? Mira el seu vehicle. Endavant, Pájaro Loco, canvi. Hem visualitzat una sèrie d'explosions. El contacte armat està abatut i un civil també. Ens podeu informar què ha passat, sisplau? Canvi. Aquí Hitman, a Pájaro Loco, hem neutralitzat aquell contacte que ens estàveu indicant abans. Seguim avançant en espera Però què que hi foten? hagi nous informes d'intel·ligència per part vostra, canvi. Vale, primer de tot, munició explosiva en una zona civil? What? Segona, teniu un civil que l'hauríeu d'intentar curar. Reanimar. I tercera, teniu un fàbrica d'IEDs en aquest edifici, que no ho veieu, en canvi.